de ser per nosaltres com formar part d'una família on et trobes amb diferents empreses que tenen les mateixes inquietuds que tu, els mateixos problemes i d'alguna manera et donen les solucions, no? Entre tots una mica del que necessites. En el moment tràgic de la pandèmia jo crec que formar part de la SAIEC ha sigut molt útil. S'ha vist que realment estan presents en tot el que podem necessitar, ens han guiat en tot moment, molt més que altres administracions dels quals no s'han rebut resposta, no? I per part de la SAIEC sempre ha fet tot el possible perquè les empreses puguem seguir endavant i traspassar les nostres inquietuds a les administracions i donar-nos força. Bé, nosaltres ens dediquem a gestió de menjadors escolars, activitats extraescolars i de lleure en general, casals d'estiu, i també gestió de cases de colònies. I bé, una mica ara la situació que estem és de recuperació de tot el que hem patit aquests últims anys i sí que és cert que s'ha de dir que anàvem bé, aquest curs ha sigut un curs bo, sobretot a nivell laboral tenim un perfil laboral molt concret que creiem que ara mateix no se'ns està adequant correctament i que sí que demanaríem que es fes un estudi i que es posés sobre la taula una mica les necessitats a nivell de recursos humans i laborals i de lleis en aquest sentit.